La Biblioteca Comarcal de Blanes acull l'exposició Seriosament, 25 arguments per la pau en còmic. Està organitzada per Fundació per la Pau i forma part de les activitats culturals incloses a la Setmana de la Pau a Blanes. La mostra conté una vintena d'il·lustracions que s'han creat a partir del document Cap a una cultura de pau, 25 arguments. Aquests dibuixos estan firmats per diferents artistes i humoristes gràfics del país, com Cesc, Josep Maria Caral, Montells i Asagra, entre d'altres. La violència, la guerra i la desigualtat social són els temes que serveixen de fil conductor d'aquesta exposició i on els artistes han firmat el seu cartell. L'exposició es complementa amb un llibre i el passi d'una peça audiovisual. Totes i cadascuna d'aquestes propostes conviden a l'espectador a reflexionar sobre la violència i les seves conseqüències, dramàticament instaurades en el món en el que vivim.